Hola, què tal? Sens dubte que aquest divendres ha estat protagonitzat per la davallada de la temperatura. En algunes comarques ha fet vent, sobretot les de Tarragona, també a l'Alt Pirineu, sensació de fred. I en d'altres, fins i tot ha arribat a plovisquejar o a caure algun xàfec, sobretot aquesta tarda, i això també ha fet que la sensació de frescor fos evident. Podem dir que al llarg del cap de setmana les tardes s'aniran suavitzant, especialment la del diumenge, ara en parlarem. Però també, al llarg del cap de setmana, tindrem nits que seran força humides i, per tant, en les quals es formarà aquella rosada, aquella capa d'aigua força evident. Per tant, si deixeu roba al ras durant les nits, s'acabarà de remullar una altra vegada i als matins ens trobarem amb aquella capa d'aigua, per exemple, per sobre dels cotxes. Avui ja diem, encara hem tingut algun xàfec que ha caigut aquesta tarda sobretot al sud de Girona, també al voltant de l'Alt Maresme, però han quedat lluny les tempestes fortes d'ahir. Encara ens arriben imatges, fotografies, material audiovisual de les tempestes d'ahir i en el cas, per exemple, d'Olot, doncs ens enviava en Ramon aquesta fotografia d'ahir al migdia on es poden veure aquests mamatocúmulus, aquests núvols que formen com bosses i que molt sovint ens estan avisant que hi ha tempesta propera. A la Garrotxa ahir, déu-n'hi-do com va arribar a descarregar. De núvols com aquests, ja el cap de setmana en tindrem pocs, perquè de tempestes ja no les esperem. De fet, el cap de setmana serà força amable des del punt de vista de la meteorologia per fer coses al ras. Sí que el dissabte al matí encara tindrem una mica de vent, que sobretot bufarà a les comarques de Tarragona. Per tant, la veritat és que el matí del dissabte encara despertarà amb sensació de fred. També podem dir que al matí, fins allà a les 9-10 del dissabte, hi haurà molts núvols a moltes comarques. I fins i tot a les de Lleida s'escaparan algunes gotes, alguns plugims que també tindrem aquesta nit. Però vaja, quan més cap a la costa, els núvols més trencats, i també podem advertir que a partir del migdia gran part dels núvols se'n retiraran. Per tant, acabarà quedant una tarda de dissabte més suau, més assolellada i només amb alguns núvols més gruixuts a l'Alt Pirineu, el que dèiem. Tarda que no serà especialment càlida i al matí fred. I el diumenge, jornada tranquil·la, jornada assolellada, sobretot al Pirineu i a la costa, i el que sí que podem dir és que durant el matí, sobretot, a gran part de la Catalunya central, les valls del Prepirineu, les comarques de Ponent, tindrem boira. Serà una boira que no persistirà, que es desfarà al migdia, i per tant la tarda acabarà sent força suau. Un ambient que ja el diumenge convidarà fins i tot a anar amb màniga curta a la tarda. Bon cap de setmana